Bé, bona nit. És una constatació que la megafonia pública continua donant problemes i no se sent des de tots els punts del nostre municipi. Això provoca que la gent no estigui ben informada. La web municipal és una bona ferramenta i un bon mitjà d'informació que es podria aprofitar millor. Tot i que hi ha un enllaç per a poder seguir els bancs municipals, la realitat és que no s'actualitza com caldria. És per això que demanem que aquest apartat dels bancs de la pàgina web s'actualitzi cada dia a la mateixa informació que s'emet per la megafonia pública. Aquí tinc una altra segona. Bé, ara que hem pogut comprovar que per part de l'Ajuntament s'està fent una campanya de senyalització, proposem que se senyalitzi la rampa d'accés del conservatori per a persones discapacitades i també que s'ubiquen una o dues places d'aparcament per a aquestes persones dins del recinte. Bona nit. Hem constatat que el manteniment dels camins locals en diferents punts del seu traçat no és l'adequat, amb la presència de clots importants que, fins i tot, poden afectar la seguretat del trànsit. Concretament, hi ha els camins d'Alboralla, de Roca a les Tendetes, el camí del Barranquet, tram d'Almàssera a Alboralla i el del Charco. Demanem que es faci una comprovació dels itineraris dels diferents camins i es procedisca a la reparació dels desperfectes. D'acord. Bé, en el passeig Joanoc Martorell, independentment de la poda que s'està fent, la part dreta del passeig porta un mes sense netejar-se. Està tota plena de fulles i menys mal que no ha plogut, perquè si no haver tapat aquestes aigües i haver tingut problemes els veïns. És la part dreta i és el que s'ha de tindre en compte a l'hora de netejar determinats carrers, que les fulles són molt grans i lògicament això embosses les aigües. Després, en l'actuació en Rodrigo Cantó està ja molt de temps paralitzat. Està molt de temps paralitzat i ahir els veïns que més problemes tenien en aquestes aigües eren els que viuen en el tros que hi ha entre el carrer de la Providència i Tomàs Trenor. Entonces això hauria encetar-se en seguida. Perdona, Providència no, t'has equivocat. Misericòrdia, perdó, Misericòrdia, sí, Misericòrdia i Tomàs Trenor. María Pilar, bueno, lo de la megafonía, ¿vale? Ho passarem al consellal corresponent per a que tingui en compte i els tècnics, al consellal per a que ho tingui el tècnic i en Pau, no? Així, igual lo de la megafonía com lo de la senyalització de la rampa del conservatori, que és el que has dit, no? Sí, lo de les places també. Sí, la senyalització de la rampa del conservatori. Això no hi ha punt de... A la part de fora del carrer sí que hi ha una, però dins, com aquesta part... Vale. Amparo, jo penso que és millor que te contestar-la i que coneixerà millor els camins. Amparo, en quant a lo que has dit del Charco i el travesser d'Alboralla, estem conformes, se va pegar una passada a tapar els clots, però en quant a lo del Barranquet, la part que correspon a Meliana està perfecta. El que fer és comunicar-ho a Màscara. Vicent, espera't un moment, que estic parlant d'en Amparo. Però és para que quede claro que Sí, no ho has entès. ¿No lo entendés? No, pero para que no me dices acabar de hablar. Entonces estás contestando lo que no te ha demanado. Sí, es que cal acabar d'ella. Si me dices acabar, li diré que això, sí diré que això és d'Alboralla i Almàssera. I que si fa falta posar-se en comunicació en els ajuntaments, se posarem en comunicació en els ajuntaments, però si vostè no me dice a mi acabar de parlar, no puc acabar de concretar. Això és el que ha dit ella. No, ella no ha dit Almàssera ni Alboralla, ella ha dit
No senyor, no ha dit això, que no, ell ha dit del travesser d'Alboraya. El camí del Barranquer, del tram entre Almassa i Alboraya. Del travesser d'Alboraya. Almassa i Alboraya. El travesser i el xarca, això és el que has dit, que ho tinc anotat jo sí, Està ja clar, se posarem en contacte l'Ajuntament d'Almassa i l'Ajuntament d'Alboraya. Igual. Però això s'ho fica un parant de vegades, perquè això se fan una mala... No, un parche, no sé, perquè això s'ho fica moltes vegades ja. Per almenys que tu has comentat ara, les vegades se'ls ha... Vicent, ara jo, en quant a Joan Martorell, te vaig a contestar en quant als bancs. Estàvem esperant a Podar perquè anem a canviar els bancs i aquests bancs anem a canviar-los i els arreglarem, però ara en posarem uns que són dels ha retirat tavernes i posarem i arreglarem eixos i no us hem canviat antes per si a la poda que hi ha avui estem gravant. I en quant a la neteja, doncs que parlarem amb l'empresa i direm el problema que hi ha. El Tomàs Treu. O sigui, ho dirà l'empresa, a veure... S'ha decidit a pressupostar de cara. En el moment d'iscar concurs, se farà seguir. Ja està les bases i tot, a partir de...